Llorenç Gómez jugarà un estiu més amb el Lokomotiv de Moscou, la Lliga Russa i la Copa d'Europa, competicions impossibles de situar en el calendari per culpa de la crisi sanitària mundial. Sí que té clar, però, que la tornada a l'est d'Europa és imminent. Quan les autoritats aixequin la veda pel que fa a la mobilitat internacional, el Torrenc es desplaçarà a la capital russa, on lidera un dels clubs més potents del món i on haurà de respectar també les normes de distanciament dictades per totes les competicions. I abans de l'Eurowinner, a finals de maig, jo hauria d'haver estat ja allà i la manager em diu: aquí estem començant a entrenar, el dilluns van començar a entrenar i ara estic esperant que obrin fronteres, i en realitat, i quan obrin fronteres, doncs probablement em diguin: Llorenç, vinga. A finals de l'any passat, quan em comenten de renovar amb ells, estar amb ells aquest procés d'aquest temps, doncs ens el mengem, no?, per així dir-ho. Ell va ser un dels primers exponents de la demarcació que va reactivar-se gràcies al distintiu d'esportista d'elit. Ara ja pot dur a terme sessions amb la resta de companys del municipi, entre ells un Edu Suárez, que també prepara la tornada al Llevant i a la Lliga de Polònia. L'adaptació a la sorra després de setmanes sense contacte va ser increïblement complicada, com qui gairebé juga per primer cop a futbol platja. Al principi, de fotre xuts, tornava a recordar els inicis de que tenia el peu supersensible, saps? I dius: ostres, i porto, clar, 3 mesos tancat i... Però bueno, al cap i a la fi hem estat entrenant i hem anat de menys a més. Ara estem a un nivell ja que estem per competir, i als inicis jo i tots estàvem que dèiem: si estem superrebentats. Sé que potser queden 2 mesos per competir, però sincerament m'ho estic passant molt bé i com et dic, estic gaudint en definitiva, no? La platja de Torredembarra conviu amb aquesta disciplina cada vegada més, gràcies també a la creació d'una escola de formació que compta amb prop d'una quarantena de membres tutelats, especialment per l'estrella local i mundial. El calendari de seleccions és una incògnita. El classificatori mundialista s'ha traslladat al 2021 i l'europeu d'enguany busca data.